Molt bona tarda a tothom. Quin goig que feu tots aquí. És meravellós veure tanta gent asseguda amb aquesta carpa fantàstica de l'Espai Consciència. Benvinguts al Clownia, benvinguts a aquest espai tan bonic. Per a aquells que no em coneixeu, jo em dic Mercè Folch, soc periodista, treballo a Catalunya Ràdio i durant aquesta hora i escaig que estarem aquí em tocarà fer de mestre de cerimònies amb aquesta taula tan fantàstica i meravellosa de gent interessant, en una taula que hem titulat Cultura amb causa, transgredir, provocar, construir, perquè penseu que de cultura se'n parla des de moltes perspectives. Mireu, hi ha la gent que la pontifica, la gent que la buida de significat, la gent que diu jo de cultura no en sé res, pobreta gent, aquesta gent que diu això, i n'hi ha d'altres, per sort, que utilitzen aquest terme per intentar canviar la societat i per intentar canviar els marcs establerts, per tant, per fer un món millor. Quan em van dir de moderar aquesta taula rodona, vaig buscar els meus prestatges a casa, perquè tinc bastants llibres, i vaig trobar aquest llibre, mireu, la veieu? Es titula Cultura en tensió, i és una coedició entre una editorial també molt interessant, que es diu Raig Verd, i Indigestió. Indigestió també és una entitat que treballa amb persones que fan cultura i política des de diferents àmbits, val? No els àmbits que entenem, sinó àmbits oberts, sense cotilles, tothom en parla obertament. Doncs bé, en aquest llibre hi ha tot d'assajos, articles de filòsofs, de poetes, que reflexionen sobre la cultura trencant tots els marcs, tots els marcs i totes les cotilles. I sobretot en parlen de les conseqüències que se'n deriven de si no s'aborda la cultura en tant que eina per la transformació social. Hi ha un terme que surt tota l'estona amb aquest llibre que m'agrada molt i que crec que pot sortir al debat, que és desapropiar-se de la cultura. Això vol dir desapropiar-la de la rigidesa de les institucions culturals, desapropiar-la del sistema capitalista, desapropiar-la del periodisme cultural. En tant que altaveu, és important abordar aquesta qüestió en el sentit de què es projecta a través del periodisme cultural. Per tant, tenim una bona estona per endavant. Tenim moltes preguntes a fer. Quina ha de ser la relació entre l'artista i la societat en la qual viu? Ha de ser molt activa? Ha de ser un mig activisme i mig quedar-se a casa? No ha de fer res? Hi ha moltes preguntes que sortiran al llarg d'aquest debat i per això tenim aquesta taula fantàstica, ens acompanya, jo m'he fet aquí totes les xuletes perquè clar, sou 1, 2, 3, 4, 5, déu-n'hi-do, va. Simón Vázquez, molt bona tarda. A veure, agafa el micròfon, si no, no et sentiran, malament. Bona tarda. Com estàs? Molt bé. El Simón Vázquez és editor de la cooperativa Tigre de Paper, una editorial nascuda a Manresa l'any 2011, que aposta per un catàleg enfocat al pensament crític. I a mi m'agrada moltíssim, si mireu la seva pàgina web, és meravellós els títols que heu donat a les col·leccions que teniu. Fera feroge, les urpes, perquè el tigre, com bé sabeu, és un animal intens, no?, que lluita. Què hi trobarem al vostre catàleg, Simón? Doncs en el nostre catàleg, en l'editorial, som una editorial de pensament crític, però que volem treballar el pensament crític a partir de la narrativa, a partir de com s'expliquen les coses, no? No tant a partir de l'assaig, no tant a partir de textos durs, sinó passant-nos-ho bé, no? És a dir, llegint, gaudint del llibre, vivint històries, vivint aquelles històries que mai podrem viure o que en altres èpoques, en altres llocs del món, no? I poder conèixer i aprendre, però des de la narrativa, des de la novel·la, no? I bàsicament això, aquest és una mica l'objectiu, no? Poder ensenyar o generar formes de pensar diferents a les actuals dintre del sistema capitalista, pensar més enllà dels murs que ens empresonen, però alhora passant-nos-ho bé, fent una activitat lúdica, que és llegir, no? que és estimulant intel·lectualment. Exacte. I tant. Va, segon convidat, el Miquel, home, no cal presentació, no? Home, sí, no. No, home, no, aquí et coneixen, jugues a casa. Avui estem a casa. Cantant de xarango, compositor i un dels ideòlegs d'aquest festival, Clownia, un festival amb causa. Com utilitzeu vosaltres la música en tant que aparador que arriba tanta gent per intentar això, transformar la societat? Bueno, n'estem aprenent. Jo avui estic superat perquè aquest espai, quan el vam somiar fa un any,
Eren unes petites carpes aquí. L'any passat va ser màgic, el que ha passat fa un moment ha sigut espectacular. O sigui, jo tinc agraïment absolut a l'ambient que es pot generar cada any aquí, de bellesa, d'inquietud, és al·lucinant, i us agraeixo a tots de convertir aquesta excusa que és el Clownia Festival en un lloc tan important on passen coses tan boniques. No? Nosaltres estem en el camí d'aprendre tot això. A mesura que anem creixent, també va creixent el grup amb nosaltres, a nivell filosòfic també. Nosaltres vam començar volent ser un grup de música sense saber gaire on anàvem a parar, i a mesura que això anava creixent, doncs una mica hem anat posant totes les nostres inquietuds a dins del projecte, i res, ho intentem fer de totes les maneres, no? Des d'on cantem, també des de com ens hem constituït, des de com funcionem, i posant aquest espai uns dies l'any que acull a un munt de gent que comparteix amb nosaltres, tots compartim aquí la nostra petita saviesa, la nostra petita idea, i això jo penso que és molt bonic. No sé, fem el que podem, n'estem aprenent. Deies abans el tema de les lletres, són molt importants. Va, ara farem allò de continua la frase. Al mar libre resiste... I grita. Ah, no, resiste... Que... Ai, estic suspenent l'examen, no? Has dormit poc. Sí, he dormit una hora i mitja. Va, el públic segur que se la sap, no? Un, dos, tres... Alma li... Resiste. Demà ho necessitarem, això, perquè ja veieu que anem malament, eh? Hòstia. Fantàstic. Perdó. Va, tenim un altre cantant a la taula. Pancho de Zoo, com estàs? Pues molt bé, molt feliç, molt agraït de que em convideu a la xerrada. Aquesta nit actueu, vosaltres? Sí, aquesta nit actuem. A les 2. Olé! Vols que fem això també de continuar la frase? Va, va, va. Jo l'haguera aprovat, la de la cançó. Va, a veure com ho portes tu. Jo demà també, Paella congelada, falleres de cartró. Fa olor a roda crema, gomina i processó. Ara, ara. És que sense la melodia... No és meu, aquesta lletra, Però bé que és el meu company, però bueno. Bé que la cantes i t'ho has d'aprendre. Bé, és una mica perquè veieu a quin nivell de lletres o en el nivell editorial, doncs, quins missatges arriben, doncs, a la societat. No? Va, qui més tenim? Tenim a la Iris Serrano. Meravellosa, quins dibuixos ha fet pel Clownia, ha fet la imatge del Clownia, també ha col·laborat amb altres festivals com l'Esperanza i el Rototom. Vam parlar tu i jo abans de conèixer-nos avui aquí i em deies, l'art té una doble direcció, tu aportes molt cap a la societat però a tu també et canvia totalment. Tu entens l'art així, Iris? Bueno, hola a todos. Jo... Siento que tengo una visión del arte absolutamente intuitiva y no sé si tengo construido una cosa para decir aquí que quede clara, ¿no? Pero sí siento que el arte es una absoluta necesidad, tan básica como comer y como, bueno, como las necesidades que encontramos, como tener casa, tener, estamos rodeados de belleza y yo en la herramienta que siento que me ha dado la vida, que es la pintura, estoy comprometida absolutamente, no solo a un nivel personal, que me sirva a mí para poder expresar mis cosas, sino para poder contar muchas más historias, ¿no? O acompañar cosas hermosas que se hacen como este festival o bueno, un montón de causas, ¿no? Que están por ahí bambando y que necesitan una imagen con la que la gente conecta. Y esto en este último tiempo, en mi pintura, se está dando de una manera más fuerte. En mi caso hago una pintura femenina y bueno, y es impresionante cómo de repente encuentras que un montón de mujeres y también de hombres conectan con una imagen, entienden que eso que tú estás contando es lo que ellos también están contando. Y entonces esto lo que para mí, mi manera de entender... hace visible que todo es un juego de espejo. Clar. Li hem demanat a la Iris que segurament, clar, heu vist el cartell, els cartells, totes les il·lustracions que tu has fet pel Clownia, però li hem demanat a la Iris que porti una il·lustració que exemplifiqui aquesta essència, no? Tot això que ens explicaves ara. Quina il·lustració és? A veure què en penseu, d'acord?
La veieu bé? Bueno, así. Quin missatge hi ha? Dice de madres rebeldes, hijas libres. L'essència del pensament i de l'obra d'Iris Serrano. Va, anem al cinquè convidat. David Martínez, bona tarda. Bona tarda. Com va això? Molt bé, molt animat. Ja ho veus, va. El David és actor, director, pedagog i fundador de la Nave Va, una entitat que es dedica a desenvolupar projectes artístics vinculats a la transformació social i al procés d'aprenentatge. Com va néixer la Nave Va, David? La Nave Va néixer fa temps, després de, va néixer com una companyia primer de teatre professional, però després té una experiència de buidor, de crisi, de per què serveix l'art, i realment si tot aquest esforç que estic fent serveix per ser útil i arriba un missatge o no. A partir d'aquí vam plantejar fins i tot de deixar el teatre i la cultura, però vam conèixer l'Augusto Boal, que és, qui no conegui, és un senyor que va crear el Teatre L'Oprimit, que és un teatre que intenta ser transformador i que intenta ser interactiu i des de ball canvia les coses. Em va obrir una finestra enorme, que era el teatre pot sortir del teatre i pot fer reflexionar la gent no només des de la ment sinó també des de l'acció. I a partir d'aquí hem creat un projecte social i educatiu que ja portem més de 15 anys, amb projectes europeus, coneixent que s'està fent la resta d'Europa i també de Sud-amèrica, i a partir d'aquí treballem això, en escoles, instituts, fent també espectacles per comprendre el món, per fer-nos preguntes i per treballar plegats, perquè sempre que treballes plegats sempre aprens alguna cosa, tot i que sigui el mateix taller o la mateixa obra. No? Estimular el sentit crític, perquè sense això no es capgira res, òbviament. Una de les vostres obres és El rei del Gurugú, un monòleg en què tu mateix fas de Marley, un gos rodamont adoptat per l'Abdul, que és un dels immigrants subsaharians que malviuen en un dels campaments al Mont Gurugú, això és a prop de Melilla. Allà, anar allà és demolidor, és trencador, t'esquinça per dins, i vau portar aquesta obra, aquest monòleg, i li hem demanat al David, perquè veieu una mica també quin és el tipus de teatre que fa, que n'interpreti una petita part. Bé o no? Sí. Va! Això és pitjor que l'altre, eh? Bé, per tenir en context, és una obra Frontera Sud, val? I és el tema, no sé si coneixeu, com ha dit ella, és el lloc dels llocs més durs que hi han. El Samuel Aranda, que és el fotoperiodista, sí, que s'ha assessorat, diu que de tot el lloc de conflicte que ha estat al món és el més durs, perquè no hi ha res de romanticisme, és tot molt supervivència, i és una cosa que tenim a casa nostra, vull dir, allà a Melilla, a Ceuta, ho tenim molt a prop i a vegades no se'n parla gaire de lo que està passant, i quan fem l'obra intentem fer sempre debats. Fa dos dies vam fer a casa Lizalde, va vindre un noi del Camerún que va estar dos anys allà i ens va explicar que havia saltat 5 vegades la tanca, perquè cada vegada que salta d'agafar la policia tornen, no?, en calent, i llavors t'agafa més ràbia i vols tornar a saltar, no? I ell ha aconseguit estar aquí i ara pues, està estable i estava com orgullós, però ell deia que molta gent s'ha quedat al camí i és realment molt, molt dur perquè han travessat el Sàhara per arribar fins aquí. Llavors el que diré ara és un petit fragment, el personatge que faig és un gos, val? Perquè des d'un immigrant jo no podria posar-me, seria en fals, és una metàfora i el gos intenta, el gos és, perquè ho sapigueu, el gurugú és qui fa, qui avisa, dona l'alarma que venen els mehanis, que la policia marroquina, i és perquè surtin corrents, perquè si no normalment et fan cops a les articulacions perquè no puguis soltar la tanca, i el gos és un personatge clau. Llavors aquest gos que jo interpreto, diguéssim, el públic arriba, són la fornada d'immigrants que acaben d'arribar i els explica com és. I hi ha un moment de l'obra, que és un trosset que faré ara, que el lliguen perquè han de saltar, l'Abdut, que és el seu amo, entre cometes, ha de saltar i el lliga perquè no el segueixi, i ell va sentint el que va passant. I des d'aquest moment d'immobilitat, ell narra el que diuen la resta. L'obra és en castellà, dirà aquest fragment de lo que ha escoltat el gos. Diu així. Dicen que eran más de un millar. Dicen que fueron de todos los campamentos. Dicen que bajaban en fila india para no caer por los barrancos. Dicen que durante la marcha todos callaban. Dicen que verlos bajar en la oscuridad era como ver una procesión de cuerpos sin alma. Dicen que estaban asustados, pero que aunque hubieran 100 vallas no darían marcha atrás. Dicen que lo intentaron por el arroyo de Farhana. Dicen que si por ahí consigues saltar las 3 vallas
de 7 metros de alto con sus cuchillas cortantes, lo tienes muy bien, porque estás a un paso del CETI, el Centro de Estancia Temporal de Inmigrantes, y si llegas al CETI estás casi salvado, porque ahí está la Cruz Roja y te dan manta y comida, y después te envían a la policía para que te abran un expediente, y después Dios dirá. Dicen que los mejanes les vieron llegar y dieron la alarma, pero también dicen que de todos modos la Guardia Civil los esperaba en el lado español, con los puños quemando y los ojos escupiendo fuego. Dicen que los mejanes les insultaban y les gritaban para meterles miedo. Pero también dicen que la Guardia Civil les querían apalizar. Dicen que la fe mueve montañas. Dicen que hay que perseguir los sueños porque si no, el miedo te mata. Dicen que el odio te corta en pedazos. Dicen que muchos querían volver al Gurgú, que por ahí no era un lugar. Dicen que otros contestaban que cuantos más fuera mejor, que así tendrían más posibilidades de desbordar la frontera. Dicen que un grupo de inmigrantes se fueron desplazando por la valla hasta que consiguieron llegar a un tramo sin cuchillas. Dicen que fue como si hubiera estallado la Tercera Guerra Mundial. Y aquí quedaría. Demolido, David. I tant. Aprofitant que parlem de la frontera amb Melilla, que nosaltres també vam poder conèixer de prop, ara que tots hem visualitzat aquest salt, no? I que l'hem viscut pràcticament en primera persona, que ha sigut brutal, hi ha una cosa molt bèstia a la frontera sur, que és que la frontera no la marca la línia fronterera, sinó que la marca la línia de la policia, no? I això és una cosa terrible perquè tota aquesta gent salta i un cop han entrat a dins, la policia pot marcar una línia i dir Espanya és a partir d'aquí, a partir de nosaltres, vosaltres no heu entrat, i els tornen una altra vegada cap a fora. No? I així és com tractem a la gent que es juga la vida per entrar a casa nostra. I és molt bèstia, realment. La realitat que tenim aquí és molt bèstia. Va, que farem un concurs ara. A veure, he portat 5 sobres. Dic per una mica per dirigir una mica el debat i perquè sigui una mica més amè, val? Llavors he portat 5 sobres. Dins d'aquests sobres hi ha les reflexions de diferents persones, poetes, filòsofs, sobre cultura, d'acord? En trieu un, val? Us ho aneu passant, trieu-ne un. Barregeu, val? Llavors, per aquest ordre, qui li toqui el número 1 haurà d'obrir el sobre, llegir la cita i a partir d'aquí generem el debat, d'acord? Qui té el número 1? Va, Iris. Perquè és... L'Alguer llegeix, va. Si els responsables de la nostra societat, els polítics, els executius, els capitostos dels grups mediàtics poden dominar les nostres idees, estaran segurs al poder. No necessitaran soldats patrullant els carrers. Ens controlarem a nosaltres mateixos. Autor, no sé com es pronuncia, eh? Howard Zinn. Howard Zinn, historiador i politòleg nord-americà. Molt bé, doncs a partir d'aquí arrenquem. Simon, com lluitem contra els capitostos? Com lluitem contra els capitostos? Des de Tigre de Paper, què feu? Doncs està complicada la cosa, no? Teixiu xarxes amb els grups editorials predominants? Nosaltres el que fem és treballar d'una forma cooperativa, no només els continguts dels textos que publiquem, sinó també les formes de treballar. No? Nosaltres som cooperativa, però a més formem part de l'Espai Contrabandos de Barcelona, que per exemple s'han juntat més de 40 editorials i juntes hem fet una llibreria. No? Després formem part també de Llegint Català, que és una associació, doncs, com deies, amb Raig Verd també i amb altres sí. editorials per poder defensar com a editorials independents. També formem part de l'organització de la Fira Literal, que és la Fira d'Idees i Llibres Radicals, no? Que juntem a més de 60 projectes editorials de pensament crític i de llibre polític. No? Llavors, per nosaltres és superimportant que el contingut i la forma i el fons siguin la mateixa cosa, perquè no es pot ascendir, no, tu no pots dir de cara en fora sóc una cosa i de cara en dins sóc diferent, no? I per nosaltres això és molt important i ho intentem portar a la pràctica amb totes les fórmules, no? Doncs
doncs, treballant en la forma més coherent amb les nostres idees i teixir sempre doncs, amb altra gent, amb altres projectes. David, Simon, Iris i també vosaltres, si us ho podeu afegir si voleu, és dur anar contracorrent? Remar contracorrent? No és fàcil. Mira així el David, volguem dir que sí, no? No és fàcil. Quins són els obstacles amb els quals us trobeu? Home, contracorrent, doncs posen obstacles per tot arreu, evidentment a nivell econòmic, a nivell d'espais per programar, a nivell de generar un públic o no, a nivell de l'atenció que et dediquen. Quan hi ha un discurs que crea que és considerant perillós o no adequat, doncs ja intenten posar-te traves perquè això no arribi molt lluny. Iris? Yo lo que aportaría de esto es que estamos limitados y encorsetados hasta para ser alternativos muchas veces, ¿no? Entonces, cuando uno cree que está siendo alternativo, lo está siendo en la forma en que otros fueron alternativos. Y yo en el punto en el que estoy, quizá no llego a ningún lado, ¿no? Pero hacia donde querría remar es para poder ser libres realmente, ¿no? Para crear y quizá el participar hoy así con gente que está en distintas disciplinas artísticas, para mí el sentido máximo que tiene es, por ejemplo, que los libros puedan ir acompañados del arte, que ya lo van cuando son ilustrados, la música también lo vaya, el teatro, se dan la mano, pero se dan la mano así como novios de un rato, ¿no? Y creo que ahí tenemos potencia como para remar más juntos, ¿no? Todas las disciplinas. Todas las disciplinas, porque al final estamos un poco moviendo la misma cosa, depende de qué tipo de arte hace cada uno, ¿no? Pero un poco así, ¿no? Que nos encontráramos para Algué y yo una vez tuvimos una conversación que a mí me dejó eso tocada, que me decía que el arte, así en diferencia con la música, le faltaba, teníamos como un proceso creativo parecido, pero yo no puedo salir a un escenario, os enseño esto, por primera vez en mi vida alguien aplaudió a ver una ilustración, pero nunca pasa, yo no pinto en mi casa y cuando salgo saco el cuadro y estáis todos allí flipando, ¿no? Entonces no es la intención tampoco esta, ¿no? De que la gente haga lo mismo que hace con la música, pero sí que empecemos a contar las cosas de otra manera. Y viene al caso, lo digo por esto, ¿no? Porque hasta en la alternativa yo creo que estamos siguiendo un patrón de alguna manera marcado. Y bueno, y hay que quitarse también la cosa de lo hacemos lo mejor que podemos, ¿no? Y nos vamos encontrando. Pero para mí este encuentro tiene ese sentido, ¿no? El vamos a inventar nuevo, ¿no? Vamos a pensar Pancho, qué más podemos hacer. Bueno, jo per recollir un poc el que venia dient ella, que em semblava molt interessant, i per llançar també algunes preguntes, sí. Perquè jo la veritat és que solucions per a tots aquests problemes tenim poques, no? I quan parlàvem abans de què manifestàvem cadascú o cada grup, a lo millor nosaltres intentem fer música i tampoc ens creiem com per donar solucions o aportar solucions a les diferents problemàtiques, però sí per a plantejar preguntes, per a fer a la gent. I crec que un poc l'art en esperit crític, el seu paper pot anar per ahí, no? En el sentit de plantejar dubtes, fer a la gent reflexionar, més que posar solucions damunt la taula, no? Sobre el que comentava la companya... Iris, és? Iris. Iris, no me recordo lo que anava a dir. No passa res, ara sí, que continuem. Ja m'han recordat. Estem molt sí. Fins avui. No, que ha fet una diferenciació que em sembla molt interessant sobre algunes disciplines culturals, com puguen ser l'editorial de Simon, el teatre, les arts plàstiques, que d'alguna manera no es veuen o tenen més dificultats per veure's dins de les dinàmiques de masses i com pot ser la música. No? Nosaltres d'alguna manera som més afortunats, per dir-ho així, perquè per posar un punt crític o per posar una pregunta que fèiem fa poc en una xerrada també, la música, inclús la música que és crítica, a voltes es preguntem si d'alguna manera estem reproduint moltes voltes els models d'oci que venen reproduint-se en el que no és alternatiu. No? En aquest sentit, crec que tenim una feina molt gran. Crec que el Clownia és un espai que d'alguna manera qüestiona tot això i
però bueno, crec que tots, els músics i també els espectadors, jo com a espectador quan ho soc i quan ho he sigut, també devem plantejar-nos això, no? Fins a quin punt reproduïm les dinàmiques i els models d'oci que no són l'alternativa, sinó que són lo normal o lo, com diria, no sé. Lo convencional, sí. Sí. Aleshores, crec que cal una feina molt col·lectiva i també individual, molt profunda, de reflexió sobre tot això. I jo, recollint una mica tot el que ha sortit, sí que penso en això dels models d'oci, hi ha molt implícit des d'on ho fas tu, no? I si pretens, per resumir-ho molt bèstia, hi ha la idea de o despertes o adorms. Si adorms ets la vaselina del sistema i encara que tinguis un discurs super alternatiu i després d'alguna manera no participes d'una manera diferent o estàs generant un model diferent, al final és això, no? Ets una peça diferent que té una altra estètica i que en la superfície sembla una altra cosa, però al final estem fent el mateix que es fa des de molts altres llocs, no? Jo crec que estem vivint una espècie, potser és l'edat o potser és la gent que ens anem trobant últimament, però hi ha una espècie de despertar col·lectiu on molta gent ens anem creuant. Nosaltres, molts dels que estem aquí, portem uns anys ja creuant-nos en una sèrie d'espais on tenim la inquietud de fer les coses diferent, no? I ens ho preguntem, i fa molt temps que li donem voltes i que ens preguntem per què serveix això que estem fent ara, que és la gran pregunta, que és la que fa avançar, no? Què és el que ens ha portat aquí? Només serveix perquè ens fa feliços o pot servir per algú més, no? I en el fons és una pregunta que et porta, a nosaltres ens ha portat a mirar cap endins. Aquesta xarxa de festivals en els que ens anem trobant, d'artistes que ens anem creuant i de persones que del món de l'activisme social que estan, per exemple, moltes aquí, a nosaltres ens han construït com a grup. El propi circuit del grup ens ha construït com a grup. La gent de l'Esperanza Castellà ens van començar a fer preguntes a nosaltres i han fet que ara siguem una cooperativa sense ànim de lucre, no? I nosaltres pensem, ara el grup és un grup conegut. Ara és quan podem generar un mirall per moltes bandes que comencen, com ens el van generar a nosaltres, no? I jo avui vull explicar-ho. Nosaltres, per exemple, amb Charango, nosaltres som treballadors tots del grup, a parts iguals, cobrem 1.000 euros al mes i tot l'altre serveix per projectes. I és una cosa que segurament la majoria de gent no sap ni es pensa, perquè nosaltres tenim una mirada de l'èxit molt diferent, no? L'escenari té molta llum, tot sembla molt brillant, i ara funcionem d'aquesta manera, no? Ens hem barallat, per exemple, també per fabricar-nos les samarretes nosaltres. És una cosa que no hi haguéssim arribat si no ens haguéssim fet la pregunta de estem dient això, volem emetre tal altra cosa i estem venent unes samarretes que no sabem on estan cosides, no? I totes aquestes coses t'hi vas trobant a poc i si tens la sort com nosaltres de que pots créixer com a grup, perquè en el fons aquí tothom està lluitant per sobreviure i per treure el cap, no? Però nosaltres ara estem en una situació ultra privilegiada, doncs intentem des d'alguna manera lluitar contra els capitostos, no? Que diu aquí, des d'aquesta manera, no? Generant un model amb nosaltres mateixos que pugui generar miralls i diferents maneres de fer les coses, no? I sobretot cultivar aquesta lògica de nosaltres això no ho estem fent ni per fer-nos una casa, ni per fer diners, ni per fer de tot això. Ho estem fent perquè creiem que hi ha un altre món possible i estan en aquesta freqüència, ens creuem en gent que ens ho està ensenyant. Nosaltres estem aquí aprenent, de fet. Vam plantar aquesta carpa perquè volíem saber coses i ens està servint, no? A Panxo i Alguer, us han temptat per entrar a circuits, diguem-ne, més convencionals? Bueno, és que si parteixes, jo crec, des d'on hem partit nosaltres, que és un projecte que estem com obsessionats per conduir nosaltres, i és un projecte petit, autogestionat, que s'ha fet més gran del que nosaltres mai ens haguéssim imaginat. S'ha fet molt gran, per això ho dic, igual que amb Zoo, no? O sigui, tots els focus estan allà, per tant, els voltors, diguem-ne... Sí, però no és tant un món de voltors que hi ha els dolents i que et posen els bitllets sobre la taula i ara pots fer això, pots fer l'altre, sinó és més al final com respons a la teva pròpia ambició i com trobes camins per aguantar i mantenir el que estàs fent, perquè ara mateix... En aquest sentit t'ho dic, de resistir, d'aguantar. Sí, de resistir. Nosaltres tenim sort i estem fent cada cop les coses més com volem, o sigui, estem anant més, cada cop més, com més creix el grup, més s'assembla allò que nosaltres volem. Quan començàvem amb prou feines ens estàvem preocupats per començar a escriure cançons i compartir-les, no? Panxo. Estava pensant la pregunta que has fet. Sí, clar que ens han temptat, el que passa és que caldria veure què s'entén per això de temptar realment. Ens tenten diàriament,
però bueno, abans de fer música també ens temptaven quan, anàvem a una empresa de treball temporal i ens posaven un contracte de Carrefour damunt la taula per assignar-lo i treballar un estiu, també ens temptaven, no? Què passa? Que al final de lo que es tracta, crec jo, és a nivell intern o a nivell de grup, de funcionar d'una manera que tu estigues d'acord, que tu sigues honest amb, tu mateixa, amb la teua gent, i, més enllà d'això és molt complicat, crec que en el sistema que vivim, escapar a certes lògiques i dins d'això pues, intentar mantindre la dignitat el màxim possible, crec que jo que és el... A veure, qui té el sobre número 2? Jo... Tic-tac. Ah, doncs mira, toca llegir. Va. La violència sexual, racial, de gènere i altres formes de discriminació a la cultura no poden ser eliminades sense canviar la cultura. Charlotte Wunsch, activista nord-americana implicada en els moviments de defensa dels drets de les dones. Iris, per què només pintes dones? Bueno, yo no tengo una respuesta para esto. Lo que decía al principio, ¿no? Mi pintura para mí es instintiva y es un poco como si fuera un canal, ¿no? Que uno abre, llega, no sé si los demás artistas también, pues mucha gente funcionará así, ¿no? Yo no sé de dónde viene, creo saber a dónde va. Supongo que porque soy una mujer y necesito representar todas mis emociones, salen a través de mujeres, pero de hecho cuando, siempre hago mujeres, pocas veces hago hombres, ahora hice un chico para ellos, para el cartel y alguna vez para algún pedido, pero cuando yo estoy pintando lo que quiero, siempre son mujeres porque, bueno, supongo que en esta me tocó nacer así y me representan, pero también representan emociones masculinas, ¿no? Porque yo tampoco me siento separada de lo masculino, siento que estoy en esa danza entre lo femenino y lo masculino. Y así como en la vida me toca ser una mujer, en mi pintura está tocando que sean mujeres, ¿no? Quizá llegue un momento que se abre ese campo de poder dibujar hombres. Por ahora, chicas. Aquesta cita de la Charlotte Wunsch parla de, la violència sexual, de la violència racial. Jo no sé què en penseu, us aneu passant el torn de paraula en aquest cas, de quin tipus de missatges arriben de la cultura. Estem generalitzant, però de la cultura, diguem-ne, predominant, de la mainstream, a nivell de música, a nivell d'editorial. Jo he fet una cosa que és retallar del diari la llista de llibres més venuts la setmana passada i la cartellera de teatre. No sé, us ho passo, també us ho aneu mirant. Igual podem fer una tria a veure què és el que predomina en els circuits culturals predominants, d'acord? Qui comença? Bueno, per començar, en teatre hi ha molt menys papers de dona, hi ha molt més actrius, vull dir que ja comencem malament, no? I també hi ha moltes directores i hi ha molt poques directores que treballen. Vull dir, en aquest sentit hi ha una desigualtat enorme a nivell teatral, no sé en altres disciplines què passa. Per tant, la mirada ja queda totalment distorsionada. Clar, la de l'home té molta més presència, té molta més força, hi ha d'haver una lluita constant perquè la dona tingui aquesta presència. Jo ara, marxant un moment de la lògica home-dona, en la música nosaltres estem realment preocupats i fa temps que ens ho mirem i com podem generar el model que està generant que és escenari públic, no? I que en el món de la música molt, molt coneguda genera un tipus de relació que és profundament negatiu, que és el del mite, el de l'escenari, pugem allà, estem més alts que tothom, tenim un micro, sonem més fort que tothom, tenim unes llums que sembla que siguem les persones més segures del món, no? I aquesta dinàmica que s'ha donat d'escenari públic trenca la lògica ancestral de la música, que era un cercle, que és aquesta forma màgica on la gent entra i comparteix un beat, un ritme, i és una història col·lectiva, no? I en la música moderna i aquí en les dinàmiques que portem nosaltres és potser també una mica allò que deia el Pancho abans, no? Podem participar de circuits molt alternatius, però repetim aquest patró, que és que idolatrem aquella persona i fem, bueno, és una relació molt complicada i que no sé com s'han de trobar espais per canviar-la i per transformar-la, no? Però realment jo penso que dona un mirall que és bastant negatiu. Jo aquí venia al cap dues coses, una és ben bé el que dius, evidentment hi ha un poder el que està dalt, i després en el nostre cas intentem trencar-lo en diferents contextos i ho aconseguim i és molt poderós perquè realment trenquem aquest escenari.
El que passa que el que nosaltres hem viscut és que el tema de professionalitzar les arts com a societat ha fet molt mal, perquè la gent, jo no sé cantar, però tothom canta molt bé, però el 10-11 ja deixen de cantar perquè ja no ho fan bé, però és mentida. Jo no sé dibuixar, però és una expressió, no has de ser una forma de dibuixar, i així passen totes les arts. Llavors és com que si ho fas per vendre, perquè és el sistema, no?, que tenim totalment abocat a vendre i a crear producció, llavors bé, però llavors si no ho fas per vendre i no ets bo i no tens el dret a usar l'art. Llavors ara em venia això, no?, el fer una rotllana, cantar, ballar, sense pretendre que un sigui més que l'altre i celebrar la vida, això és el que una mica s'ha anat apagant, que potser hem d'anar recuperant. No? És que s'ha expropiat l'espai públic en aquest sentit, la música, a Barcelona mateix, no?, al carrer, vosaltres que heu tocat molt, molt al carrer, tot això s'ha perdut. És a dir, ara qui toca al carrer és un pringat i ve a la Guàrdia Urbana i et deté perquè no pots tocar. I ha de tenir permís, no? Has de tenir permís. I per exemple, la música que fem nosaltres, que és música festiva, a Barcelona segurament ens situaria en el Portal de l'Àngel, perquè és una música que promou i acompanya l'ambient de les vendes, no? O el tancament de locals, sí, els ateneus, de barri... És un tema complicat. Jo crec que tot això cau en l'educació i que en el fons tots els temes que puguem tractar els hem de baixar a l'escola i veure com treballem la creativitat a l'escola, com treballem les emocions i tot això, perquè tot parteix d'aquí, no? I al final els models, les coses que es donen són un reflexe de com hem crescut i com ens han ensenyat a participar també, no? Simon, vols afegir alguna cosa? No? Va, anem pel tercer sobre. Qui el té, el tercer? Tic-tac. Jo el tinc jo. Ah, doncs va, toca llegir, va. Sobretot el que vull és destruir la idea de cultura. La cultura és una cortada de l'imperialisme. Hi ha un ministeri de la guerra, hi ha un ministeri de la cultura. Per tant, la cultura és la guerra. Jean-Luc Godard, director de cinema, màxim exponent de la nova IBL. Pancho, m'interessa aquí la teva opinió en tant que la cultura és la guerra. Jo bufes molt, com és? Et pregunto massa o què? Vaig a rellegir la frase. Comentari de text. És complex, molt difícil. Què dius, home? Ja, l'Hugo d'Art, joder. Un renovador, un transgressor, està molt bé. No, et volia preguntar, no et volia preguntar sobre això, sinó et volia preguntar en tant que la cultura és guerra, no? Jo no sé, al País Valencià, amb els successius governs del Partit Popular, no sé com heu sobreviscut a tot això. Sí, jo tampoc ho sé, però així estem. Aquí esteu, la Iris i tu. Gràcies. No, sí, és una pregunta que ens han fet molt últimament, sobretot per la quantitat de... Especialment, jo parlo de la música perquè és el que... per exemple, el món del teatre al País Valencià no el conec, o el món de les arts plàstiques, però a la música, pues, els últims anys ha hagut una gran quantitat de grups valencians que d'alguna manera, pues, han ocupat un espai gran a l'escena, no? Sobretot de la música aixina alternativa, que se'n diu, no? I bueno, per explicar un poc com va passar tot això, és una història llarga, però bueno, jo crec que durant tants anys de govern del Partit Popular es va gestar molt en la base i d'una manera molt bonica, molt horitzontal, molt autèntica, un moviment i una sèrie de bandes que van fer un treball molt de formigueta, molt constant, i van anar creant-se una escena que ja era una realitat en els anys durs del Partit Popular, ja era una realitat a nivell de festes de pobles, però estava completament invisibilitzada, no? Aleshores, al final ja era impossible invisibilitzar una cosa que arrossegava milers i milers de persones, i bueno, jo crec que va ser un dels principals agents del canvi, del xicoter canvi que hem tingut al País Valencià, però sí que ha sigut un canvi, perquè fer fora el Partit Popular en tot el que va suposar el Partit Popular durant tants anys allà, va ser un canvi. I jo crec que l'escena musical o l'escena cultural musical va ser un dels principals agents d'aquest canvi, no? A nivell de conscienciació, a nivell de, sobretot de la gent jove, d'entendre el que ens estava passant, el que ens estaven furtant, i el que podíem arribar a ser si continuàvem per aquest camí, no?
Iris, que també t'has exclamat quan has dit això. Aquí estem, no? Hem sobreviscut, hem resistit, no? Després de tants anys. Sí, però mira, jo ara quan ell hablava, mi reflexió quizá es que casi siempre en cualquier cosa que hacemos buscamos la excusa fuera, ¿no? Y evidentemente es duro encontrarte con que el Estado o el ayuntamiento de tu pueblo no permite que muros que están ahí derribados y hechos una mierda puedan ser espacios de arte. Ahora hablo de mi parte, ¿no? Y que las ciudades no puedan ser mucho más bellas y no entiendes por qué. Pero cuando él habla, ahora mismo cuando estaba hablando, yo también lo que pienso es que siempre el trabajo es hacia adentro. Entonces la limitación, yo como artista la veo en mí misma. Con esto que decía al principio de, sí, hay que cambiar lo que está afuera, pero el trabajo que nos queda a nivel personal como artistas también es muy limitado. Por esto yo creo que repetimos patrones de lo alternativo, de la otra manera, sí, yo soy distinta, soy rara, pero estoy haciendo como hacen todas las raras que vinieron antes de mí. Entonces, un poco la idea es, yo creo que si uno trabaja para adentro, es capaz también de generar hacia afuera, ¿no? Bueno, esto no es que me lo invento yo ahora y estoy diciendo ninguna cosa que no se haya dicho ya, pero a nivel artístico creo que yo tengo una sensación también como que viene un tiempo en el que no hace falta que haya gente dándonos con el látigo para poder hacer buena música o para hacer pintura, protesta, sino que viene un tiempo quizá, igual soy muy positiva, pero más amable, en el que a través de la música y de todas las artes podemos encontrar un lugar profundo de humanidad, en el que la alegría y la belleza son un motor, y encontrarnos en ese camino. David, muy bonito eso que has dicho. David. No, no, pensaba en esto, cuando hablabais los dos, ¿no? En el qué margen real de libertad hay para hacer y para expresar, porque nos venden que hay libertad de expresión, pero en realidad no es verdad. Hay un margen que te dejan, ¿no? Y hace poco hablaba con un director alemán, el Volker, que le hace obras de teatro al límite y le ha pasado de amenazas de muerte, de que la Merkel llame a un teatro y le diga, si produces una obra de este tío, vas fuera del teatro. Esto pasa en el 2017, ¿no? O sea que con teatro, que no es una película de cine o así. Entonces realmente, es decir, él planteaba, me han dicho que tengo libertad de expresión, voy a probar dónde está el límite. Realmente hay cosas que no se pueden tocar. Y cuando las tocas, entonces hay alguien muy poderoso que va encima. Entonces yo me planteaba cuál es el equilibrio de buscar el espacio que tienes para articular algo que fomente algo, esa esclecha, ¿no? De amor o de transformación sin que vengan a por ti, ¿no? Este es el equilibrio difícil que yo veo cuando veo que el límite de transgredir no te deja en el que tú quieres, ¿no? Realmente hay un límite, no sé cómo lo veis vosotros, de permisión, pero un poco más ya, entonces aquí no. No sé qué. Fins a quin punt arriba l'autocensura pròpia, no? Jo crec que és molt important. Ah, no. De generar espais de llibertat en el màxim que puguem arribar d'aquesta paraula, no? I llocs com aquests d'avui, o jo per exemple que ho he viscut molt al País Valencià, nosaltres com a grup hem estat tocant en molts pobles que cada cop que hi arribàvem ens deien aquí mai hi havia hagut un concert de música en català, de música en valencià, no sé quantos, no? Hi ha una espècie de conqueriment premeditat de guanyar espais, no? Però després aquests espais ens els hem de quedar nosaltres, i quedar-nos-els nosaltres vol dir que siguin nostres, de la gent, que no siguin de l'Ajuntament que ve després, encara que sigui un altre tipus d'Ajuntament ni d'un altre polític ni tot això, perquè sempre som susceptibles de votar malament, i ho fem quasi bé sempre, i els acabem regalant allò que aconseguim drets, votem malament, se'ls queden i ens els treuen, i això és una dinàmica que jo penso que en el món artístic també hem d'aconseguir espais com aquests, on es puguin parlar les coses que vulguem, que hi hagin les manifestacions que ens donguin la gana, i que això ho podem muntar nosaltres aquí, ho pot muntar cadascú a prop de casa seva. No? Jo crec que aquesta és la història. Si anem muntant aquests petits despertars, tenim una xarxa on tot de gent ens anem trobant i anem aprofundint en aquesta idea que en el fons aquí encara estem parlant de moltes coses que estan a l'aire. Potser d'aquí un temps les veurem traduïdes d'alguna manera. No? Jo penso que això és molt important. Simón, què volies afegir? Bueno, jo, seguint amb el fil del que deia, jo crec que ara mateix hi ha un element molt important que també passa en la literatura, que és que
l'espurna i el foc nou que està sortint en el nostre país ja no és en el motor al nord, ja no és aquí a Catalunya, sinó que on estan sortint escriptores i escriptors nous, potents, que forcen els límits, música, teatre, expressions culturals, és al sud. Llavors, jo crec que amb això hem de donar-nos la volta i que actualment, aquesta és la meva opinió, a nivell de Països Catalans, la cultura, el nostre nord és al sud. És a dir, el País Valencià està havent-hi una explosió cultural i una explosió creativa impressionant i que hem de reivindicar, fer-la nostra, fomentar-la i sobretot visibilitzar-la, no? I crec que això és molt important. I volia afegir una altra cosa amb el tema de la llibertat d'expressió, que jo crec que tret de l'estat espanyol, que és un estat especialment demofòbic, repressiu, etc., jo crec que ara mateix estem en un moment en què no cal la repressió artística, no cal la censura. És a dir, simplement tu actues dintre del mercat, el mercat és prou gran, és prou poderós, i llavors, clar, tu ets una gota d'aigua enmig d'un oceà. No tens cap... No trenques, no tens capacitat de trencar res. Per tant, tu ja pots dir el contingut més radical que vulguis, perquè és igual. És a dir, ja, inclús s'ho poden fer seu, reivindicar-ho i transformar-ho en una cosa que no tingui cap efecte transformador, no? De fet, jo crec que aquest és el perill actual gravíssim, de dir, ja no és que vingui aquí algú i algun dia digui, no, s'ha de tancar Clownia. No, simplement hi haurà un festival 10-20 vegades més potent amb grups d'Estats Units, romantos, i se l'engolirà. No, seguirà existint, però serà una altra cosa. El sistema és molt bo buidant, no? Agafant allò que tu generes un contingut, unes paraules que en un espai volen dir unes coses i després ell les agafa i les posa sobre la taula i allò ja ho ha buidat, no? I després s'ha d'anar generant el contingut d'una altra manera nova en un altre lloc. Sí, sí, és complicat tot això. Sí, ara tot és economia col·laborativa, economia cooperativa, comuns, tots aquests elements lingüístics que nosaltres havíem posat sobre la taula, que havien guanyat una batalla de les idees, ens els estan robant. S'han pervertit. No és que s'hagin pervertit, és que simplement els utilitzen i li donen... Bueno, sí, sí. Perversió, no, pensant ara en Airbnb, per exemple, no? Per exemple, què hi ha que millor que compartir, si tu tens una habitació, poder-la compartir amb algú que ve de l'estranger, no? Hòstia, que guai, això és de puta mare, però clar, això ja s'ha transformat en una cosa totalment venuda pel sistema, no? Per això l'important és l'escola, no? I treballar aquesta mirada i ser capaços, no? Això, el pensament crític, què m'estan donant? M'és igual com m'ho expliquin, què és el que m'estan donant, no? I això és el més important, que siguem capaços entre tots de llegir què ens envolta i de veure per on anem i per on no anem, no? Sí, sí. David, vosaltres amb aquesta experiència, això que dèiem abans, no?, del teatre, que implica diferents aprenentatges, què noteu, què ensenyeu, què rebeu? Clar, varia molt, perquè si parlem d'un taller, clar, un taller que són potser 2 hores o 4 hores, el primer que surt és que el grup, la inquietud del grup i la necessitat que té, i la mateixa història articula necessitats molt diferents, llavors notem la necessitat que tenen de parlar d'alguna cosa, i a vegades et sorprèn, em parles d'això, jo pensava que estava en un altre punt, perquè potser et criden un institut per parlar de bullying, però ells volen parlar d'una altra cosa, val? O ha passat d'un taller que una noia feia de noia marroquina, el tema parlar del tema de xumar en roba neta, però les dones del barri Sant Boi el que li preguntaven no era sobre el tema de la roba, li preguntaven, tu menges cuscús? I fas això? Mai havíem parlat amb una noia marroquina i a través de l'actriu volíem fer-li preguntes, no? I era flipant, no?, com creava aquesta realitat a partir de la ficció, no? Ja trobes casos molt curiosos, però al final és que la ficció permet articular una expressió que potser la vida no t'atreveixes, i com Augusto Boal diu, és per començar a canviar el món, el primer pas és fer-ho la ficció. Si t'atreveixes a la ficció, agafa força per després anar a la vida i fer-ho, perquè moltes vegades això ho faré, després arriba el moment, bueno, ho deixem per demà, i demà ho deixem per demà, no? I aquesta contradicció, aquesta por arriba, i amb el teatre passa això. I quan fem espectacles com el Gurgú, a vegades és més difícil tenir el feedback, però a vegades ens ha vingut gent que ha dit, ei, després de l'obra
em vaig apuntar i me'n vaig anar a Idomeni a fer això perquè em va tocar, o un altre noi, un tècnic, que normalment els tècnics no els hi arriba, em va dir una, a Vic, ei, després de l'obra vas veure un noi subsaharià allà que estava en un caixer, li vaig ajudar, em va fer col·legues i em van fer una cervesa junts i ara quedem, o sigui, i generes petites coses que, com deia l'Alguer, de fer conquerir coses, no? O aquest any hem anat a un festival a Múrcia, que era amb un teatre Romea, que mai entren coses alternatives, hem entrat la primera vegada a la història que el públic entra per darrere, que entrava en bosses, que era petit format, i ha trencat, i la gent del públic d'allà és com, què està passant? I està bé que una cosa social i alternativa entre en un espai que no ho és, perquè trenca el discurs i trenca les esquemes. No? Si ho fas sempre en un lloc alternatiu, no arribes a aquest públic. I això sí que t'ho trobes. I és a poc anar trencant aquestes coses que una mica trenca l'esquema mental i obren preguntes, seria això. I el públic com a element actiu també, perquè moltes vegades el públic, abans ho comentava algú, amb aquests macrofestivals, no deixa de ser un públic en un lloc per consumir cultura, no? En tant que cultura entesa com a objecte d'això, no? com deia Bauman, no? Cosa líquida, pam, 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 anem consumint. No? El públic ha de ser actiu. El públic ha de ser actiu i és perill, aquesta contradicció i altres moltes que has de conviure, no? Perquè clar, el producte és, sí, la cultura es converteix en producte i a veure com jugues amb aquesta cosa, no? Com pots fer-ho més accessible, més gratuït, no tant no tan com un producte, però per això hi juga també, clar. Va, a veure, quin sobre toca ara, el 4? Va, qui té el 4? Jo. Lo quieres leer y... La cultura és l'opció política més revolucionària a llarg termini, de la Montserrat Roig, escriptora. Podeu aplaudir, que estàs bona, sí, sí. És l'aposta aquesta. Tema clowni, Alguer. Vosaltres, el vostre topall de gent, són 5.000 persones? Sí, perquè això es fa en un lloc on n'hi viuen 3.000. 5.000 que arribin de cop són moltes i nosaltres volíem fer un festival on les coses puguin viure i veure de prop i que tingui... Bueno, que la gent el pugui gaudir de principi a final i vibrar-lo, no? I no sentir-se això un entre milers i acabar sent una gota d'un mar estrany, no? Que fos és un espai de convivència el clowni al final i una mida més gran faria que es perdessin moltes coses, no? Nosaltres vam veure que així d'alguna manera fins aquí el podem sostenir, no se'ns mor. Després d'un clown ja n'hem pogut muntar un altre fins ara i cada any és una mica millor, no? I nosaltres pensem que és la mida on s'estan podent viure les coses, sí, sí, la mida. Quina ha de ser la relació entre l'artista, entre vosaltres i el món en el qual viu? Quina ha de ser aquesta relació? Malgrat tot, malgrat tots aquests inputs que ara ho estàveu comentant, no? Tot el que arriba per sortir, per no ser una gota dins un mar, no? Sí. Simon. A veure, jo tinc un petit problema perquè de tota la taula sóc l'únic que no sóc artista, jo sóc editor. Escoltem, un editor jo no fa molt bona feina. Sí, i també... però no sóc creador, és a dir, és millor és la creació d'altres. Exacte, nosaltres gestionem l'art d'altres persones, fem que l'escriptura, la literatura d'altres puguin arribar a ser... No? Però és un treball molt invisible, molt invisibilitzat. Nosaltres no tenim cap visibilització. De fet, em sorprèn que estigui aquí perquè és una cosa molt rara. Fem-li un aplaudiment. Tots a llegir Tigre de paper. No, però jo el que volia dir, volia recordar una frase, com estem amb lo de les frases, de Roque Dalton, que és un poeta salvadoreny, que en un debat a Cuba als anys 60, no, li van preguntar quin és el paper de l'intel·lectual revolucionari, no? Una mica el que tu venies a preguntar-nos, no? I ell va respondre, doncs, el mateix paper que qualsevol altre revolucionari, no? I jo crec que aquesta és l'essència de, és a dir, en el sentit del que deia abans, no? De no construir idolatries, no? És a dir, al final les coses no es fan perquè una o 10 o 15 persones vulguin canviar alguna cosa, sinó es fa perquè centenars de milers de persones juntes, poquet a poquet, de treball de formigueta, canviïn coses, no? Llavors, jo sempre, per exemple, poso un exemple, no? que a vegades pensem al llibre, no? Que el procés del llibre és llibreria, el compro i s'acaba, no? Jo crec que la vida del llibre comença just després d'això. El llegeixes, el deixes, falques la taula, el guixes, no, el guixes, poses pòstits, te'l deixes al tren i l'agafa un altre i se'l llegeix, no?
I això és lo guai, perquè lo important de la cultura és que no tingui propietat, de que no tingui... És una cosa que un llibre pot durar 50 o 60 anys en perfectes condicions. De fet, hi ha llibres que tenen 100 anys i estan perfectes. No? Pues això és lo maco, no? De, que no és un producte de compra-venda, sinó que passa a ser algú totalment diferent, com una cançó. El què? Totalment. No, això del llibre jo penso que encara més, no? Llavors et surt a tu en una conversa, perquè ja el portes a dintre, no? I en mil taules i en mil llocs l'estàs emetent, no? I això és super important. No me'n recordo de la pregunta. No cal. No, li anava a preguntar a la Iris si tu no entens la pintura sense aquest component social i de missatge al darrere. No tindria sentit la pintura que fa si no hi hagués aquest... aquest missatge social, sí, sí, al darrere. Sí, lo tiene porque hay una parte de mí como creadora que necesita contar mi propia movida, ¿no? mi mundo y mis emociones, pero el que vaya acompañando causas es lo que hace que la dignifique y que yo agradezca tener esa herramienta, ¿no? Si no sería un poco solo un trabajo de ego, ¿no? Contar mi propia historia en la que otra gente se podría reflejar y también habría allí esa cosa, pero acompañar las causas evidentemente para mí la hace que cobre sentido. No único sentido, pero sí sentido. Yo quería decir una cosa, ¿sí?, con lo que hablabais, que creo que también hay una parte de que tiene que ver con el ego con el que estamos todo el rato como artistas, que tiene que ver con que yo hago algo, quizá con la pintura es un poco diferente, pero hago algo y quiero que esto genere un movimiento brutal y cambiar el mundo, porque esa es mi ansia, ¿no? Lo que me gustaría. Y creo que estas cosas también, como la belleza, es sutil muchas veces, ¿no? Y igual esta chica y yo ahora de repente ella... conecta con algo de lo que yo he hecho o un libro que él... Y de ahí van a hacer toda una historia. Y eso es tan potente como que haya 100.000 personas gritando un mismo lema. Para mí, en mi manera de entender un poco. Creo que a veces nos perdemos en... Evidentemente mola mucho cuando se generan movimientos muy grandes de transformación. Pero en lo sutil también hay transformaciones muy profundas. Y han de nacer de semillas pequeñas, ¿no? Entonces creo que a veces... Bueno... También, ¿no? Esa lectura de lo sutil y de lo pequeño que es muy poderoso. David. Sí, no, pensava quan parlava, no, el tema de l'expressió com necessitat d'artista, i jo també penso quan expresses, però també penso que hi ha una búsqueda, no? Estàs buscant alguna cosa, anant cap a algun camí, i llavors em feia pensar amb el que ara feien 50 anys de, no? 100 anys de soledat, sí. Que el Márquez deia que quan ell va fer aquest llibre que va ser tan net, tan d'èxit, volien un segon anys, 50, no? 100 anys de soledat. I ell va dir, no, és que jo necessito fer una altra cosa, jo no puc fer. I va fer l'oposat. Llavors les vendes van baixar en picades, llavors els editors se van enfadar, no, volem que facis allò. Llavors ell no va caure en aquesta cosa, no? De dir, clar, aquest perill, no? Si de cop i volta tens un èxit i et volen més d'allò, et dediques a fer xurros o realment busques, si t'ho pots permetre, no? Aquesta búsqueda de què vull fer com a artista, que continuï en una línia sense dependre tant dels ingressos. No? Jo m'estava... Després tu, Sí. Pancho, que estàs molt callat. Estàs no li deixem, pensant en l'actuació d'aquesta nit. A mi m'està venint al cap... Estic escoltant, amb molta atenció. Un tema que està sortint que és també el de l'autoria i la relació que té una persona que crea amb allò que ell ha creat i fins a quin punt també amb el concepte de llibertat ho deixes anar o no ho deixes anar, no? Jo el que feu vosaltres ho sento meu i no sé si tinc permís o no per sentir-ho així, però jo ho sento meu i penso que tot és fruit, la vida ens atreveixa, no? I a cadascú li dona una mirada, li dona un talent, però és un canal col·lectiu, no? I a vegades una persona fa una cançó i aquella cançó que ell ha fet amb la guitarra es pensa que és seva, no? I aquest jo crec que és un dels errors més grans del món, perquè quan tu aprens a tocar la guitarra vens després de l'home que es va passar tota la vida o la dona fabricant una guitarra, construint-la, d'una altra persona que va generar un mètode perquè l'aprenguessis a tocar ràpid i després portem a dins milers d'inputs artístics i de cançons que les tenim aquí dins del cap i que estan construint aquella que traiem en aquell moment, no? I jo crec que això també és un tema superinteressant de com pot ser que algú cregui que alguna cosa que ha fet l'ha fet ell, no? I és una història que...
No, perquè jo em sento que tot el que veig que fa algú que em fa vibrar, penso que bé, ho hem fet, no? Jo m'ho sento totalment meu i em passa amb la gent que connecto amb vosaltres, escolto coses i penso que bé, gràcies, gràcies per haver-me fet el regal aquest d'haver fet això perquè jo ho sento meu, no? I penso que és una idea també que és important. I amb el Panxo també fa uns dies, no?, reflexionàvem de fins a quin punt aboquem la nostra visió política i d'alguna manera enviem de guies o de xerpes o de soldats a aquells que pugen a l'escenari i tenen un discurs molt construït i es manifesten artísticament, no? I moltes vegades aboquem això, aquell soldat revolucionari nostre ara és aquell que està dalt de l'escenari cantant, no? I això també genera cap aquí, almenys no tant en el nostre cas, que nosaltres potser no polititzem tant el discurs i intentem fer coses d'altres maneres, però jo crec que genera una pressió i un mirall que sí que és important i genera espais com els dels concerts on tots uns dies ens trobem aquí i ens sentim junts i ens sentim forts i ens ho anem a menjar tot, però després ho tornem a anar a buscar en un concert, això, no? I hem de sortir del concert i anar a buscar amb la gent. Molts estan aquí, són totes aquestes entitats que durant el dia a dia sí que estan lluitant, mentre un altre fa una cançó amb la guitarra i ho intenta explicar, no? Però jo penso que en el fons aboquem molt aquesta frustració social i aquesta ànsia de transformació en el discurs artístic que ens lidera, però que jo penso que potser és capaç d'aglutinar-nos en idees, en bellesa, en moltes coses, però després hem de ser capaços de saber on hem d'anar a buscar aquella porta que hem d'obrir per canviar les coses, no? I qui és la gent que la treballa dia a dia realment. Perquè jo quan era molt petit recordo grups que havia anat a veure 100 vegades i cantant la cançó de sortirem a lluitar, sortirem a lluitar, i dius, bueno, doncs sortim ja, no? Però clar, en veritat, el paper d'aquella persona és aquesta, la de compartir el missatge i de generar potser un orgull, una eufòria, una connexió, no? Però després hem de saber anar a buscar els canals a la vida real de realment sortir a lluitar, no? I potser no abocar-ho tant només a nivell artístic. Panxo. Estic molt d'acord en el que està dient l'Alguer. A més, m'ha recordat el que ha començat a dir Simon abans sobre la pregunta que li van fer a Roque Dalton sobre el paper del creador en la revolució, no? És una pregunta molt antiga que apareix també, m'ha recordat a la pel·li d'Espartaco, quan un moment en què el poeta es pregunta per a què serveix o què pot aportar ell a la revolució, no? I Kirk Douglas li explica que la funció del poeta és molt important, però clar, és una pregunta antiga perquè jo entenc que és normal preguntar-se què pot aportar una persona que fa metàfores a una revolució al costat d'una persona que arregla tuberies. Pues, lo normal és pensar que el que arregla tuberies, no? Aleshores, és un debat filosòfic molt antic i bueno, jo crec que en la pel·lícula d'Espartaco que comentaven hi ha una resposta molt bona que diu que el paper del poeta és el d'agitar, el de remoure consciències, el de fer pensar, el de motivar a la gent que està dia a dia en la barricada lluitant, no? Crec que aquest és el paper i per llançar una pregunta autocrítica un poc, el que hem de preguntar-nos és si realment aquest paper es pregunta en un context de revolució o de guerra. El que hem de preguntar-nos és si estem realment fent la guerra en el nostre dia a dia, perquè vivim en un context de guerra i la pregunta que ens hem de fer tots com a individus és si realment participem d'aquesta guerra, per activa o per passiva. I en quin context estem? Aquest és el tema, no? Quins tipus de guerres hi ha, David? Moltes guerres, no? I potser el complicat és ser coherent amb el discurs i l'acció, que és el que una mica estàvem parlant, i em venia al cap una anècdota de l'Augusto Boal, que ell quan va començar a fer teatre polític a Brasil, era un teatre revolucionari, deia, nois, heu de fer la revolució, agafeu les escopetes i aneu allà, heu d'anar contra el patró, no? I una funció, un dia de la funció va acabar i diu, penseu igual que nosaltres, fantàstic, anem aquesta nit contra el patró, agafeu les escopetes. No, no, és que són de mentida, no, és teatre. Com, què vols dir? Que vols que nosaltres som els que hem d'anar? És igual, tenim escopetes per tothom. Bueno, no, no, però és que nosaltres som artistes, no, no. Sou vosaltres els que heu d'anar. I va dir, ah, llavors la sang que vols que es derrami és la meva i no la teva? O sigui, llavors tot el que m'estàs dient, què vol dir? Llavors diu que es va sentir tan malament
que va dir que mai més defensaria una idea davant d'un escenari que no defensés a la vida, no? Perquè és molt fàcil dir, ei, no, i s'ha de fer això, i després no posar-t'hi, no? I és una, per mi és una anècdota molt bona de dir, hem de ser coherents, i el que cantes o el que dibuixes o el que intentes representar, realment estàs compromès amb allò, i allò és, diguéssim, lo difícil però també lo interessant, no? Molt exemplificador. Bueno, vosaltres això ho heu fet molt. Bueno, perquè a mi personalment sempre m'ha preocupat molt una cosa, que és que li donem molt valor a la superfície en tot, no? I això també passa en l'estètica de les coses. I a vegades hi ha coses que ens impressionen molt estèticament i ens semblen molt fortes i molt alternatives, i en el fons, bueno, no sé, a mi em passa, jo sento que a l'esquerra hi ha molta estètica moltes vegades, i és una de les coses que em frustra molt, no? D'aconseguir aprofundir i anar a l'arrel de les coses i treballar-ho de veritat, no? I nosaltres, els que tenim un micro moltes vegades, no és fàcil, dir el que penses, els llocs i tal, però és molt més fàcil que fer altres coses, no? I a una cançó, quan estàs a punt de gravar-la en un disc, tu tries les frases que hi fiques, i al final tu pots crear el discurs més embalat i més incendiari del món, no? Però jo penso que és molt important, molt, i en això de la coherència, també per explicar-nos una mica a nosaltres, no? Polititzar les accions, no? I que en el fons potser primer vingui des d'on participem, com ho fem, què genera el nostre grup, què desencadena, per després poder construir, no? Per exemple, jo porto aquesta samarreta que em regalen una gent meravellosa que lluita perquè tanquem els TIES aquí a Catalunya, i és un tema que a mi em preocupa i m'inquieta, però ara ens estan preparant una cita perquè puguem entrar a conèixer els CIES i el CIE de Barcelona i conèixer la situació de dins i tal. Un cop nosaltres sortim d'allà, segurament a l'escenari jo seré capaç de comunicar allò. Mira, jo conec gent d'allà, jo he vist com estan, això és una puta merda, anem a cremar-ho, no? Però jo crec que necessitem partir d'això, perquè és molt fàcil a vegades, no, participar d'aquesta estètica, nosaltres des de casa començar a cantar coses que ens semblen que estan bé o no, però que no coneixem tant, no? I m'ha fet pensar en la prudència aquesta de no ficar-se en el paper de l'immigrant a l'hora de fer una obra, no? Perquè d'alguna manera a vegades ens passem de llarg molt fàcilment, no? Va, anem per la cinquena cita. Qui li toca? El David, va. Em toca. Esteu bé o no? Us esteu passant bé? Ens portaran sopar, no? Aquí? Bé. Com plou, no podem marxar, no? Va, un aplaudiment, que n'estem una mica de... Va, última cita. David. Última, va. Molt lligada al que deia abans el Gué de l'estètica i l'ètica, sí, eh? Va. No hi ha estètica sense ètica. No és possible l'accés a la bellesa sense el compromís. Autor, José María Valverde, filòsof i poeta. Fantàstic per tancar. Escolteu, ràpidament, quin diagnòstic feu de la situació actual? Capacitat de síntesi. Escolta, tu tan bregat que estàs a parlar pels llocs... Va, està tot molt mal. Molt bé. David. La pregunta que era? Quin diagnòstic feu després d'abordar diferents aspectes a nivell de diferents disciplines? Com veieu que està tot? És possible continuar nedant? S'ha de continuar nedant contracorrent? Sí, veig contradiccions, però veig esperança i veig camí. Algué? Curt. Sí, jo crec que estem vivint, i ho sento així, un petit despertar col·lectiu, que la gent estem començant a vibrar tots d'alguna manera, que hi ha una sensibilitat, que hi ha unes ganes de buscar-nos, de trobar-nos, que vivim en un món que és molt agressiu, que té moltes violències, que les hem patit tots, que les veiem cada dia, però això d'avui aquí és un exemple de que hi ha gent que ens estem necessitant, perquè sentim alguna cosa. I jo m'agafo això perquè realment ens anem creuant amb molta gent que està intentant fer coses per fer-les millor, no? I que penso que som molts i que ho podem fer. I sí que hi ha llocs on l'enemic és molt clar, com per exemple jo penso en tot el País Valencià, no? I hi ha una lluita que es palpa i que se sap contra qui es dispara, perquè hi ha un primer mur a tombar, no? I després vindrà tot l'altre, però en llocs on ho tenim tot tan difús, i jo crec que bueno, hi ha aquesta espècie d'espartà col·lectiu, i jo estic molt obsessionat en que l'hem de portar a l'escola, no? I que ens hem d'explicar les coses, perquè hem creat un autorrelat totalment deformat de qui som, què és Europa i des d'on participem nosaltres, no? I si aconseguim explicar-nos bé qui som i què signifiquen les nostres vides, ho podem canviar tot, penso. Iris.
Bueno, yo también soy optimista por naturaleza. Oh, está bé ser optimista, perquè amb la que està caient... No, y yo también, así como comparto mucho la idea de Algué de que hay un nuevo tiempo. Yo lo percibo así. Creo que hay un nuevo tiempo, no solo de que fuera las cosas van a ser distintas, sino hay un tiempo en el que para mí hay como un entendimiento de qué somos como humanidad. Entonces hay un montón de capas que estamos empezando a quitar porque ya no nos van a hacer falta, ¿no? Entonces creo que en ese tiempo estamos y las cosas han de funcionar de otra manera, evidentemente, y hay mucha lucha que hacer y mucho que estar atento para que no se nos coman, pero creo que no es como el enemigo y nosotros. Yo no lo siento así. Creo que es desde estos espacios de encuentro, ¿no? Porque al final sí puedo ponerle cabeza a un enemigo imaginario, grande, horroroso que hay, pero cuando estoy delante de esta persona, si consigo que nos encontremos así, como dos humanitas que se miran a los ojos y se reconocen la una en la otra, ahí estoy generando un espacio de magia. En el que también ya mi andar y mi caminar va a ser diferente. Uh-huh. Y yo creo que por ahí empieza, ¿no? Desde pequeñito hasta grande. El Pancho ja ha dit la seva, diguem-ne que està tot molt mal, eh? Ha quedat un poc punk. Ha quedat un poc punk. Bueno, jo també sóc optimista de la voluntat, no? I pessimista de la intel·ligència, per citar a un autor italià que a Simon li agrada molt. I bueno, crec que n'hi ha oportunitats de canvi, que cal ser molt, molt intel·ligents, molt solidaris, molt constants, molt, molt generosos i generoses, i bueno, això, i sobre lo del pessimisme de la intel·ligència, crec que cal ser prudent a l'hora d'entregar-se a certes grans idees, no? amb els ulls tapats, o amb una fe irracional, per dir-ho així. Mm. Aleshores, això, anime a tot el món a treballar, a participar des de diferents moviments transformadors, a ser crítics, a pensar i a compartir. Simon, subscrius tot el que diu el Pancho i ja no vols dir res més. No ho puc dir millor que el Pancho, però... No, jo crec que ara és un moment clau. Jo crec que estem en un moment d'impàs, o sigui, que pot anar la cosa fatal o podem realment capgirar la història, no? I per capgirar la història necessitem petites flames a tot arreu, encenent un gran foc, i necessitem formiguetes a tot arreu organitzant-se, juntant-se, si, no? Com deia el programa aquell de televisió dels 90, si solo no puedes... Ando con amigos, no? Doncs organitzem-nos, juntem-nos, treballem juntes, sumem voluntats i a por ellos que son pocos y cobardes. Fantàstic. Doncs donarem per tancada la taula aquí. Sabíeu que la paraula cultura també vol dir cultivar, per tant us he de dir que sou uns pagesos meravellosos. I a tots vosaltres, una cosa, hi ha un hashtag, Moments Clàunia, a través del Facebook, Twitter, Instagram, etc. Si participeu penjant fotos, també podeu penjar les vostres opinions sobre aquesta taula que hem fet avui, sobre cultura amb causa. Podeu entrar al sorteig, m'han dit, a veure si ho dic bé, de 4 entrades dobles per al Clàunia de l'any que ve. Per tant, correu a fer fotos, a penjar-ho totes les xarxes per entrar en aquest sorteig. Moltíssimes gràcies a tots, ja ho sabeu, aneu posant la llavor... Abans que marxeu, sí que us volíem recordar que demà hi ha activitats a l'espai...